i de fet doncs, ho fem de la mà de l'alcalde, del consistori, per doncs, comprovar que aquesta és una prioritat per part de l'equip municipal. En aquesta línia, nosaltres com a Diputació doncs, donem suport econòmic, tenint en compte que hi ha una implicació per part doncs, municipal, nosaltres el que mirem de fer és acompanyar amb les nostres inversions el que són les prioritats de cada una de les ciutats del nostre territori. I en aquesta línia, doncs, així l'alcalde ens va manifestar que volia prioritzar aquesta inversió i, per tant, doncs, nosaltres li donarem suport. Que funciona discutiblement, però és una piscina petita.